crec que aquestes coses han de ser, com deia, el tret de sortida per anar treballant conjuntament amb els companys que ja estan al Club Volei Martorell, en aquest cas té una secció de City Volley de fa temps ja, i el Lluís, el seleccionador català, que també és l'entrenador de Martorell, doncs és una persona que ve d'experiència dels Jocs Paralímpics de Barcelona 92, per tant tenim molt a aprendre i tenim molt de recorregut a fer. Doncs l'opinió, òbviament, és molt grata, està clar. És una cosa que portem molt de temps lluitant, ja no només pel voler terra, sinó que cada cop l'esport per persona amb discapacitat es vegi com a tal, és a dir, es vegi com a esport, i que no es facin diferències entre l'esport, diguem-ne, convencional i el de persona amb discapacitat, diguem-ho així, i que tots poden competir dintre un mateix esdeveniment, com en aquest cas seria, doncs, la Setmana Catalana d'Esport, no? De mica s'està treballant, estem treballant un grupet de gent perquè vagin arrencant equips, no? Equips. Hi ha clubs implicats, a Sevilla, per exemple, que és contra qui hem jugat ara nosaltres, doncs estan treballant també pel tema, per intentar treure esportistes. Nosaltres ja portem uns 5-6 anys treballant amb el Club Volei Martorell, que ens va obrir les portes per obrir secció adaptada, i a veure si mica en mica així ho anem donant difusió, ho anem donant a conèixer i la gent s'hi va enganxant. Vam contactar fa ja uns mesos amb Paravolley Europe, també amb els companys de City Volley Sevilla, i la veritat és que la Setmana Catalana de l'Esport era l'escenari que nosaltres vèiem per fer el tret de sortida amb aquesta nova modalitat que volem potenciar a la federació, i ens han ajudat a fer, bueno, aprenentatge d'aquest nou esport. Nou esport per nosaltres, òbviament, i, bueno, i la veritat que han estat tres jornades fantàstiques, sobretot de convivència, però esportivament molt potents.